Escolti, vostè ha dit moltes vegades, educació, salut i ciència marquen el dret a la vida digna. Això és vigent. I a més, sí, i a més, això és apolític. Jo el que vull que quedi molt clar és que quan es parla de ciència, d'educació, de sanitat, com hi ha alguns que diuen que això és una cosa d'ideologia? No ho puc comprendre, com tampoc puc comprendre quan em diuen este juez es progressista. Com? Com? O este juez es conservador. Són coses que no les entenc. A mi em diuen, vostè com a científic és de dretes o d'esquerres? Ni de dretes ni d'esquerres. Un científic és el rigor científic, s'ha acabat. I un educador té que ser una persona que pensa que tots tenim que ser lliures i responsables. Que després ve la ideologia, sí, però la ideologia mai pot manar sobre aquests que són els pilers, els fonaments d'un món diferent. I aquest món diferent el faran els que són lliures i els que són responsables. Doncs alguna cosa hem fet malament, per exemple, aquí, quan amb 35 anys de democràcia hem tingut 7 lleis educatives, 7. Jo vaig ser ministre i vaig, escolti, i vaig ser capaç de vèncer la temptació. Cap d'aquestes és seva, no? Perquè vegi que no vaig ser... No, això ha sigut un altre, clar, és un altre disbarat, però sobretot ha sigut disbarat aquesta última vegada que s'ha aprovat en virtut d'una situació antidemocràtica, veu? Per això han fet amb el Gorbachev, amb el Javier Pérez de Cuellar, amb aquesta gent, han fet una declaració de la democràcia. Perquè, però democràcia també econòmica, democràcia cultural, democràcia social, democràcia internacional, una refundació de les Nacions Unides. Si no hi ha una autèntica democràcia, com pot ser que féssim aquests canvis essencials que hi ha que fer? Per exemple, avui tenim un Parlament on, en virtut d'una majoria absoluta, la paraula absoluta és l'antítesi de democràcia, per començar, una majoria absoluta electoral de fa 4 anys, el govern actual pot passar inclús lleis d'educació amb cap altre vot que el vot d'aquesta gent. Això no té cap fonament democràtic. Es pot dir que, bueno, que és així, que les majories, ojo amb les majories, ojo amb totes aquestes trampes per realment ser capaços de dir avui nosaltres representem això perquè la majoria de la gent, la majoria major de la gent, creu que es té que fer d'aquesta manera. Mira, jo em vaig portar un gran disgust amb aquesta última llei, perquè és veritat, com pot ser? A més no fa cap falta. Corregir tot no fa cap falta, el que hi ha que fer és canviar allò que hi ha que canviar. Perquè es diu, home, és que ara això canvia tant des d'un punt de vista conceptual, des d'un punt de vista d'aprenentatge, des d'un punt de vista sobretot. I això també ho ha passat aquí a Medicina. A mi m'agrada molt veure com porten això aquí al Vall d'Hebron, que és un exemple. Es considera que tots els malalts són malalts. El pacient és la nostra referència, no n'hi ha altra. I que tots són persones i que et diuen, abans es deia, aquesta persona és una persona minusvàlida. No, hi ha que veure les plusvalies dels minusvàlids, hi ha que veure a tothom, tot ser humà és igual amb dignitat, sigui com sigui. Tot això no es pot de moment portar una llei d'educació on es canvi de nou tot quan hi ha que canviar el que hi ha que canviar. Ara hi ha nous conceptes, això ho anem a canviar. Nous tipus de formació, sobretot en referència a la dona. Hi ha que canviar-ho, però no hi ha que canviar-ho tot. Hem fet una llei de conjunt que és un disbarat. El que ens va costar la transició, aconseguir la aconfessionalitat. Espanya és un estat aconfessional, això va ser molt difícil. Jo soc creient, heterodox, però soc creient, i el primer que jo volia és que es digués això, Espanya és un estat aconfessional, què té a veure? I ara ens ho han tornat a col·locar. Escolti, no pot ser. Vull dir que ara jo crec que això és una altra de les coses que hem de procurar. Hem de procurar que les democràcies, i això no només a Espanya, a Europa, ja l'hi deia abans, tenim una Europa monetària, hem de fer una Europa ben feta on els ciutadans a poc siguin lliures i responsables. I quan comencen a cantar cançons, com fa pocs dies a Dresde, dient que es tenien que eliminar els refugiats i tot això, hi ha que ser contundent. Hi ha que dir històricament no es pot repetir
el que va passar fa uns anys. I com que no volem que repeteixi, aquí sí que tindrien que haver unes Nacions Unides, unes institucions amb una gran autoritat moral per actuar d'aquesta manera molt ràpidament. Professor, ara vostè ha fet referència concretament en aquest centre. Efectivament, estem iniciant aquestes converses, aquestes trobades dels 60 anys de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Per tant, ens estan escoltant gestors, professionals, metges i metgesses, infermers, infermeres, també veïns, també gent vinculada al centre. A part de felicitar-los, que és el que fem avui aquí, quina reflexió els hi faria a vostès? Jo el primer que els donaria seria les gràcies, perquè vostè acaba de mencionar infermeres, la meva filla, que és... I segur que m'he deixat algú, eh? Sí. És la niña, és una infermera de tota la vida i jo tinc una... A mi m'agrada tot el personal docent. Jo això ho deia abans venint, jo crec que hi ha dos grans professions, que són la sanitària i l'educativa. Les altres poden ser importants, però aquestes són les importants. I per tant, el primer que hi ha que fer quan es compleixen 60 anys amb aquest èxit. Vall d'Hebron avui és una referència, això li dic com a exdirector general de la UNESCO, és una referència no només europea, és una referència mundial. Vull dir que d'investigació, he estat abans també amb el director del centre de recerca, ho estan fent molt bé. I a més això, estan donant la impressió de que només és el pacient el que compta i que tot el que més amb aquesta casa no compta. Hi ha molts professionals, hi ha mils de professionals, 100.000 no sé quant, 45.000 persones. Tot això és grandiós. Jo trobo que el primer que hem de fer en un moment d'aquests és felicitar i dir-los per molts d'anys. I a continuació dir-los, bueno, jo amb la meva experiència l'únic que els puc recomanar és que pensin que avui el món és rodó i que tenim que tindre en compte a tots els ciutadans i que tenim que tindre en compte el que passa a tot el món i no només el que passa aquí o passa a prop, perquè, torno a repetir la meva angoixa, per aquesta possibilitat d'aproximar-nos a situacions de no retorn. Jo crec que això ho hem de pensar molt bé avui, hem de dir no, tots ens hem de comportar de tal manera i hem de ser molt exigents perquè siguin els problemes del món els que ens preocupin, que no poguéssim acceptar. Jo li torno a repetir, em molesta quan es parla i ara ja recuperarem la societat del benestar. Escolti'm, la societat del benestar excluïa el 80% de la humanitat. És que el 80% de la humanitat està fora d'aquesta, diguéssim, aquest barri pròsper de l'aldea global. Hem de pensar en tots els éssers humans i hem de pensar amb aquells reptes que avui tenim que podríem fer que els nostres nets i els meus bisnets, ja, fixi's, i els meus bisnets poguessin trobar-se amb moltes dificultats per viure en una terra que s'està deteriorant amb les seves condicions primàries. Està pujant la temperatura, estan canviant moltes coses geològicament des d'un punt de vista ambiental, de l'aire, del mar. El mar forma el 70% de la pell de la Terra i nosaltres únicament veiem aviam com l'estem també deteriorant. Jo crec que si tenim aquest pensament global, amb un metge, amb un personal sanitari, amb una infermera, qualsevol persona que estigui permanentment en contacte amb els altres i que per tant sap que tots som iguals amb dignitat, això els té que donar també una espècie de compensació personal tots els dies de la labor que realitzen, que a vegades és enormement penosa. Escoltar amb el gerent i alguns dels reptes de futur que clarament tenen a veure amb els diners, ens ha parlat d'obres, d'inversions, d'ampliacions, però amb un projecte tan enorme, en un bon i gran hospital com és el de la Vall d'Hebron, el que no depèn dels diners, de què depèn? És a dir, en aquest sentit, vostè a on s'agafa? És a dir, què... Com poden millorar un nivell d'excel·lència com el que hi ha? El Vall d'Hebron és un exemple de que no tots són diners. Al contrari, jo trobo que està molt bé. I a més, si algú defensa, ho faig tots els dies, per això li dic, que em sembla un disbarat que avui estiguéssim gastant aquestes quantitats immenses en armament i gastos de defensa, i gastos militars en general, quan la gent es mor de fam. És que són coses d'aquestes que són inacceptables. I per això li dic, si alguna cosa avui està ja clar, és que no seran
els diners els que arreglin les coses, serà la gent. Nosaltres els pobles, com deia la carta a les Nacions Unides, seran els pobles els que arreglaran les coses i per això necessitaran alguns diners. Miri, l'altre dia precisament és una dona, Ingeborg Brynes, una noruega, que està a l'International Peace Bureau de Ginebra i ha tingut una idea i és per l'any que ve el gran, diguéssim, eslògan que s'intentarà que tothom apoyi és Disarmament for Development. Hi ha que desarmar per tindre diners per ajudar tot el món, a tot el món, aquests que venen, aquest nen que ha sigut emocionalment tan important, aquest nen que s'ha vist mort a Turquia i tal i igual. Tot això ens ha de moure per dir, bueno, això ja ho acabarem i ho podem acabar. Sap què representa el que es demana? Representa exclusivament 20 dies del que avui es gasta en armament. No pot ser. És a dir, que si un pensa 3.000 milions al dia en armament i gastos militars, i nosaltres el que demanem són quantitats que són possibles, amb una paraula, els diners sí, però els diners han d'anar sempre acompanyats de tindre una visió de que el que ens interessa és el món, que cada persona és important i que hem de procurar alliberar a l'humanitat d'aquesta... O vostè abans ha dit la paraula, estem distrets. Hem d'evitar que hi hagi gent gregaritzada. Jo quan veig, i també ho dèiem avui, jo m'encanta el futbol, però no tant, no tant, arriba un moment en què no tenim més que futbol. M'encanta, m'agrada molt veure jugar el Messi i ara també el Neymar. Però una vegada dic això, també li dic, escolti'm, no ens hem de distreure. Això no pot fer que només la nostra vida estigui pendent de que si el Rossi li ha pagat no sé què, una patada, no sé qui, i que ara ja estem tal i que 200.000 persones... Hem de ser conscients de que avui el món necessita serenitat i necessita sobretot tindre això, mirar la gent i dir aquesta persona és exactament igual en dignitat en mi. En el moment en què això es pugui aconseguir, Lídia, seria meravellós. Perquè jo ho torno a dir, a mi personalment, el que més m'ha impressionat és quan he vist aquesta gent amb aquestes dificultats terribles, vivint en condicions, cregui'm, que són terribles. I m'han mirat amb un somriure, inclús m'han dit, vol prendre? Jo, els meus que m'acompanyaven, no tome esto, señor director, muy peligroso. Com no he de prendre el que em donen aquesta gent que viuen en aquestes condicions i són iguals que jo? Jo crec que aquest sentiment és el que pot, en molt pocs anys, fer canviar les coses al món. Em deixa fer una pregunta personal? Sí. Més de la que els he fet fins ara, vull dir? Escolti'm, depèn. Depèn. Depèn, no. És que ara, com que estem en aquest àmbit sanitari, jo el veig en plena forma, senyor Mayor de Zaragoza, ara feia dies... Jo també a vostè. No, vostè més. No, jo també a vostè, li he de dir amb tota sinceritat. Jo el veig en plena forma i no sé si mai ha tingut, en fi, ha estat ingressat o ha estat usuari d'alguna manera del servei sanitari. Vostè és un bon pacient? No, jo soc dolentíssim. Soc molt mal pacient. Soc molt mal pacient perquè soc impacient. I clar, els impacients són mals pacients. No, però per fortuna jo no he tingut grans coses. Vull dir que els metges sempre s'han portat molt bé amb mi, no sé, i sobretot les infermeres, escolti'm. Jo els faig xapó. Que bé m'han tractat sempre, sí. Ara jo soc dolent amb això perquè soc molt impacient, de seguida penso que he d'estar a la feina. Jo m'aixeco molt aviat tots els matins i em dedico a escriure. I dorm poc, ara ho sabem. Sí, clar, la meva mare, perquè si no... Senyor Mayor Zaragoza, ha estat un plaer aquesta conversa. Aquest llibre que vostè porta, perquè jo no sé si ho saben, però a més de tot, resulta que Federico Mayor Zaragoza escriu poemes. És de poemes, aquest? Sí, aquest li porto per dedicar-li a vostè. Però expliqui-ho això, expliqui això dels poemes. No tinc res a explicar. Això finalment és molt català, perquè jo vaig veure que fent un poema podia dir el que pensava molt més ràpidament que escrivint-ho. Perquè descriure una cosa et porta molt de temps i vaig pensar, escolta'm, això és molt complicat. I vaig veure que a vegades posant unes línies així,
fent uns versos. No sóc molt bon poeta. Jo espero que vostès pensin que sóc millor biòleg molecular que poeta. Però de totes maneres vaig veure que tenia... Sí, que... I jo no, mai havia pensat jo en dir, jo escric poemes. Això ho tenia com una cosa secreta. Però la meva dona li va dir un dia, havia aquest gran personatge, ja fa molts anys, que es deia Pedro Laín Entralgo, era un metge, era professor d'història de la medicina. No sé. I li va dir, oye, ¿sabes que Federico escribe poemes? I jo em vaig furar tot. Però què dices? Com? De ninguna manera, no se lo cree. Tal. Bueno, total, que els va llegir i em va dir, diu, a su manera, diu, perquè són originals i tal, diu, però jo crec que los tendries perquè m'ha gustado. I, tal. Bueno, i vaig començar, ja li dic, per què he escrit? Perquè vaig donar compte de que d'una manera molt ràpida, jo portava una vida molt d'anar d'un costat a un altre, tot el món, veure, i vaig pensar que era una manera molt ràpida de poder dir quina havia sigut la meva impressió. D'anar a l'essència. Exacte. Escolti, no podríem acabar aquesta conversa amb, miri, amb jo, una lectura d'un poema jo, seu? Aquest llibre l'hi portava per ella, perquè... No, me l'emportaré. Sí, no, i ara a més l'hi dedicaré. Ara perfecte. L'hi dedicaré. Però miri, veu, aquí per exemple... Tinc un que vaig escriure l'any 1993. Aquest és el Ceremi Voz i té una sèrie de poemes en castellà i uns altres en català. Està traduït parcialment, es diu Aixecaré la veu en català també. Però aquest que tinguen aquí és en castellà. Som-hi. I diu, cuando atardezca te diré si viví el día como quiero al levantarme. Te diré si supe no aceptar lo inaceptable, si supe buscar y hallar caminos nuevos y dejar de recorrer los ya trillados, si supe dar la mano y darme, si supe descubrir atajos hacia el amor, si supe recordar y reír cuando sentía llanto salobre amargo asomándose a mis labios. Al caer la tarde, te diré si supe vivir con plenitud o viví en balde. ¿Qué li sembla? Preciós. Professor, escolti'm, seguiríem, però és clar, també van passant el temps. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer. Els seus desitjos són complerts i com que ens ha dit que els agradava Imagine, la farem servir per baixar. Molt bé, molt bé, exacte, em sembla molt bé. Vinga, doncs. Molt bé, molt bé. Ho feu molt bé, eh? Ho feu molt bé, director.